Soc bruxista, puc arribar a trencar-me les dents? Sí, a la nostra consulta estem veient sovint dents fracturades, desgastos excessius i no ajustat a pas del temps, disfuncions a l'articulació que es presenten com a sorolls a l'obrir i tancar la boca o bloquejos articulars i sensibilitat excessiva, fins i tot dolor a les dents a causa de la fractura de l'esmalt, els desgastos i l'eixamplament del lligament periodontal. Tot això són signes associats al bruxisme i, atenció, perquè això es pot produir tant en adults com en nens. Si pateixes bruxisme, vine a veure'ns. El meu nom és Raquel Arribas i estaré encantada de conèixer-te a la meva clínica dental.